El llibre, doncs, un editorial, no?, ens fa una proposta, que és Montena, i nosaltres sí que és veritat que ens ho vam pensar força, perquè no volíem fer un llibre sense sentit o perquè sí, i la proposta va venir en un bon moment, diguem, del projecte, perquè nosaltres ara, no?, en perspectiva, diguem, és una mica... anàvem cap aquí, no?, i al final és un producte que acaba situant la incorrecta com a projecte, i una mica això, no?, una proposta, ho vam veure, ho vam visualitzar i vam dir, va, som-hi. Segurament molta gent ens coneix per els missatges, no?, de llengua i humor que hem fet amb samarretes, bosses o fins i tot alguns pòsters, pins, o també per publicacions a les xarxes socials, i ens definim així, no?, un projecte d'assessorament lingüístic, de comunicació, també de disseny gràfic, i amb tot això, no?, hem acabat fent el llibre, que al final penso que també ens situa d'aquesta manera, no?, dient, fem samarretes, fem productes, tenim una botiga en línia, sí, però també som capaces de fer un contingut en matèria de llengua i disseny gràfic que ens defineix i que ens posa una mica a lloc, no?, que ens treu també de l'humor aquest i de la llengua. Sí, en un inici més que una col·laboració va ser un favor, perquè jo havia acabat un postgrau d'assessorament lingüístic i volia fer així una pàgina web per poder corregir i fer copies de text, i li vaig proposar a la Júlia, de seguida em va dir que sí, i vaig aprofitar una mica la condició de germana, que sabia que no em podia dir que no, i em va ajudar això, no?, fer tant la imatge, tota la gràfica, després també a xarxes socials de la incorrecta per donar-ho a conèixer. Clar, no ha estat fàcil, més aviat complicada i llarga, no?, la feina, però sí que teníem molt clar que des del format del llibre, no?, que recorda això les publicacions d'Instagram, que això ho explicaré millor a Julià, però havia de tenir tota la part nostra, no?, de comunicació a xarxes, que hi és en forma de publicació i també, no?, els 10 manaments i així. També havia de tenir la nostra identitat, aquestes marques ortotipogràfiques de correcció que recorden la imatge de la incorrecta i tota la gràfica, i després com estructurar, per nosaltres era molt important com estructurar tant de contingut, no?, i que tu al passar pàgines allò no fos feixuc, al revés, que et vingués de gust, fullejar el llibre ja no com a llibre, sinó també com a producte, com a objecte. I penso que ens hem organitzat sempre tenint això molt present, no?, que el llibre sigui un producte amè, que vingui de gust veure, llegir-lo, consultar-lo en certs moments i alhora que ens identifiqui i que se'n reconeixi fàcilment només mirant el llibre, no?, que puguis dir, és de la incorrecta, això. Sí, el títol, més que prendre'ns-ho com un atac literal, no?, amb aquest imperatiu, més que prendre'ns així, potser ens hem d'agafar com l'expressió que és, no?, que és una expressió catalana, genuïna, desenfadada, parlem bé i fem-ho en català i fem-ho amb un collons sense demanar permís ni perdó i convidem a fer-ho així, no? La situació del català sabem tots que passa per un moment crític, i de fet ja fa anys, no? Però penso que no hem de ser tan catastrofistes, no? També hem de ser molt conscients d'aquest moment que viu la nostra llengua, tenir tots aquests horitzons molt presents, no?, que són al final catastrofistes, però al mateix temps ser molt conscients del moment en què som ara i de què hi podem fer ara, no?, que com a, diguem, comunitat lingüística, què podem fer, no? I una mica el que volíem fer és això, un recull de tots aquests errors, expressions, alhora insults, no?, i hi ha una mica de tot aquest contingut barrejat, però que al final també és això, explicat des d'una altra manera, no? Sí, de fet aquí hem fet un top 5, no?, d'errors freqüents, ja, o de confusions també parlem, per exemple, l'em i l'em, o el tant amb te i el tant, i també fem una mica de repàs, no?, des de l'accentuació, que a vegades ens hem trobat de dir, sí, jo poso accents però ben bé no sé per què, no?, perquè allò d'aguda, plana i esdrúixola em queda molt lluny, o la dièresi, no?
això, que el contingut ja està estructurat i, o pensat més aviat perquè tu també puguis decidir, no? Fins on arribes o quin tema repasses o quin tema aprens de, des de zero. I en aquest sentit penso que també ha anat bé, no? Rebre molt de feedback del llibre perquè tant hi ha gent molt jove, és a dir, 12, 13, 15 anys, com gent que vol consolidar continguts que potser havia après i ara els havia oblidat, repassar, ampliar, o fins i tot gent que aprèn català, no? Que ens ha escrit, i és molt guai. Jo també soc docent en un institut públic i també hi ha aquesta tornada, no? de la feina que, de la feina ben feta, i docents que fins i tot han estudiat amb mi, no? Que em diuen, hòstia, és la guia que faltava, no? O la recomanaré, o que ve una altra manera d'explicar llengua, que és la nostra, no? Però sí, molt, clar, hi ha històries molt divertides, no? O la meva parella és de Madrid i està aprenent català i ja l'he regalat, no? O, no ho sé, penso ara en un noi francès que fa tres mesos que viu aquí i ens va venir a veure, no? I t'expliquen històries que amb el llibre que al final acaben sent molt gratificants i per nosaltres és molt... és motiu d'orgull, no? Què diria aquell?